Hola, ah, molt bona vesprada. Així estem en la llibreria Ambra, en la ciutat de Gandia, que sol ser un escenari habitual del test de magasinat de l'Esafor quan volem, par volem parlar de lletres. I avui anem a parlar de narrativa, narrativa curta exactament, eh, perquè hem de tornar a fer referència a l'escriptor que tenim ací a Gandia Juli Capilla, escriptor i editor perquè eh, ha tornat a completar la seva trajectòria, la seva experiència en premis pel que fa a narrativa en aquest cas fa dos caps de setmana dos dels seus relats curts, eh, contes han estat premiats, un d'ells en el premi Cristòfor Aguado de Picassent amb el relat la víctima i l'altre, que també el mateix cap de setmana que ha rebut premi, ha estat pare. Bens a per mi, ha estat premiat en la convocatòria dels Premis Literaris Homilies d'Organyà. I clar, parlem de llibres, parlem de narrativa, parlem de literatura en general i no podíem estar en el millor lloc que així, sí, en Ambra Llibres. I clar, a nosaltres, el autor guardonat, Juli, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, de nou tornem a parlar, ens retrobem per a parlar de bones notícies. Diríem que fa dos caps de setmana va ser un cap de setmana més que satisfactori, més que complet, perquè va concidir el lliurament de dos, de dos premis, els que acaba de comentar. Eh, suposo que això ja és eh, una espenta encara més per a continuar en, en narrativa, no? Sí, la veritat és que ja porto uns anys conreant eh, la literatura breu, el conte, i és un gènere que a mi m'agrada molt i en el qual em trobo molt còmode. Ara mm. anem a parlar, perquè dèiem, la víctima i pare vença per mi. Eh, Volem que es planteges quina història, perquè són completament diferents les dos. no? Sí, són dos plantejaments completament diferents, perquè temàticament són molt dispars, i a més a més han estat premiats en localitats també molt allunyades, eh, geogràficament. Ha estat una coincidència que un divendres em donaven un premi a Picassent pel, pel conte de la víctima i l'endemà em trobava jo al Pirineu, a, a Catalunya, re recollint un altre premi, a pare de per mi que són temàtiques... El primer és un conte eh, en el qual em posen a pell d'un terrorista d'ETA. És a dir, això és, ha estat un exercici molt difícil perquè, òbviament, no sóc cap terrorista, no? I a més a més... Però bé, era, era el joc d'intentar posar-me en la mentalitat d'una persona, els terroristes existissin, no?, dissortadament. I la idea va, em va vindre fa molts anys, quan la ETA començava a trontollar i es veia ja la fi no? de, de la banda terrorista, doncs eh, el govern va iniciar, unes, el govern del moment, unes un intent de reconciliació entre alguns exterroristes penedits, eh, arrepentits, amb algunes víctimes. Eh? I aquest, eh, aquesta iniciativa va tindre alguns encontres reals. I aleshores això em va, em va fascinar, no? perquè mm, eh, eren encontres molt difícils i a vegades no es produïen perquè una de les parts, lògicament, es negava a, a trobar-se. I també havia llegit una novel·la, que jo la recomano molt, de John Updike, o Dyke, no sé com, com se pronunciaria, un, un escritor nord-americà recentment desaparegut, una novel·la que, que es diu Terrorista, en, en la qual es posava precisament en la pell d'un terrorista, però de la, de la jihad islàmica, no? I bé, em va venir la... amb aquestes dues fonts, vas fer eh, aquest conte, que, que també, a banda de, de posar-me en la pell en primera persona eh, d'este terrorista, no, en tercera persona, perdó, el que faig és eh, relatar alguns dels episodis fonamentals de la trista història de la, de la banda armada de la ETA. Però... Júri, estem parlant d'una temàtica eh, que està basada en fets reals, eh, el que acabes de comentar de ser context del, del moment en, en l'estat espanyol. Però, clar, eh, l'objectiu, eh, la finalitat era més que positiva, però el procediment que es va seguir va crear veus a favor, veus en contra. Era una temàtica complicada i arriscar-se a contextualitzar el teu relat breu en aquest context que va crear tant de debat però tu tenies deies clar. Eh, en fi, jo la veritat és que només esperava guanyar el premi, perquè la temàtica és, és molt delicada. Sí. Eh, i, les, i, les habi, I les habilitats que es van produir en el moment, i encara es produeixen perquè és una ferida encara oberta, doncs no es prestava a jocs literaris, en, en realitat. Però pensava que era, era interessant, eh, perquè no s'ha fet, no fet molt la banda d'aquest autor nord-americà, i, I clar, aquí hi ha un joc també, no? perquè el lector o, o diguem-ne que el narrador no té per què ser l'autor real. Eh? Aquesta identificació ah. que a vegades eh, els lectors si de manera... Busquen sempre la relació. Sí, però no... òbviament no és, no és autobiogràfic, però tampoc no hi ha una identificació en absolut entre l'autor, que sóc jo, i el narrador o el protagonista de la història. Eh? No té per què haver-hi una, una correspondència. Una cosa, el tema del... No anem a desvelar com transcorreix la història, però eh, hi ha sorpreses fins i tot per a la mateixa víctima i, i, i clar per la gent, els lectors eh, també, hi ha sorpreses. Clar, perquè jo la veritat és que és un gènere de la narrativa curta que m'agrada moltíssim, que conré des de fa molts anys i que hi ha tingut en compte pues, doncs, els mestres, no? pues, doncs, eh, Nabokov, Pou, eh, Julio Cortázar, etc etc. I ells eh, pues, posen una sèrie d'ingredients que té que, que, té que -hi en, en cada conte. No? I un dels ingredients o una de les estratègies narratives sempre és jugar amb un final sorprenent. Eh? Aquest és un conte... Els contes, diguem-ne, que guanyen la batalla per cao, no? És a dir, de manera contundent. I la novel·la és un gènere més ampli i aleshores es guanya per punts, no? Això són eh, ah. consignes que, que els grans teòrics i grans conreadors del gènere sempre han, sempre han recomanat, no? Aleshores, sempre hi ha sorpreses, que no desvelaré, <laughs> però perquè la gràcia del conte és aquesta, no? que, que sorprenga al lector o a la lectora d'alguna manera. Eh? Mm. I el desenllaç és una de les formes. No? Sí. Ara parlarem de, de l'altre conte, de narrativa curta. Pare, vèncer per mi, recordem de ser que està guardonat en l'última convocatòria dels Premis Literaris, o me d'Organyà. Però, eh, abans, en aquests dos guardons, Eh, ja es parla de tu com a que el consolides en la temàtica de la narrativa, narrativa curta eh, Son, en aquesta modalitat literària són 12 els guardons? Sí, do, una dotena de premis que han anat al llarg d'aquests 5-6 anys i que tinc idea, segurament, pròximament... D'incrementar. Bueno, incrementar, no, i de fer-ne un recull, no? Perquè uh -huh. sí que m'agradaria... Pues, perquè, clar, això és, són contes que van publicant-se així, allà, en revistes, en algun llibre, però sí que m'agradaria reunir-los i donar-los una, una forma unitària i, i, sobretot, que els lectors puguen puguen adquirir no? el, el llibre. Eh, perquè com va començar el tema de la narrativa curta? Recordes la primera, la primera sí. experiència literària que vas tenir en aquesta modalitat? La veritat és que sóc un autor prou anarca en el sentit que tampoc no estic cap ficat en cap gènere en concret, no? però la poesia, per exemple, que sí que és un gènere que, que, que he cultivat abastament, eh, també és un gènere curt, i, i l'assaig, el periodisme, diguem-ne, de batalla, de crítica, que també són textos curts, vull dir que és un format, el de la brevetat, en el qual en trobo a gust. I també vas tindre un, un professor a la facultat, que de, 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 de dir-ho, no?, perquè Vicent Alonso, en les seues classes, magnífiques classes, ens insistia molt en la importància del, dels gèneres curts, de, breus, eh? que no tenen per què ser menors, perquè fer un conte, fer un poema, fer una crítica literària, eh, fins i tot a vosaltres que feu peces curtes, eh? que també és un, un gènere no literari, en però sinó, capacitat ara, sí Capacitat de reduir. De, de síntesi, no? Aleshores, eh, aquella, aquelles consignes que Vicent ens, ens transmetia pues van calar no? en mi ja fa molts anys no? de la facultat i d'alguna forma és el fruit no? ara d'aquestes ensenyances apreses. I a més, Júlia, si estem en la nostra terra, hi ha una altra tradició n'hi ha eh, noms eh, que sonen fort en el tema de la narrativa breu. Efectivament, així tenim escriptors, ara acaba de... Rafa Gomart, sí. que té una trajectòria impecable i que acaba de guanyar un premi, precisament, de literatura breu, el Soler i Estruc. Tenim a Isabel Canet, que, que acaba de publicar un recull, i, i després es, estan els escriptors de, de sempre, no? consolidats, com Josep Piera, Ignasi Mora etc etc. I en el nostre àmbit lingüístic també tenim autores com Carme Riera, eh, Imma Monzó, Quim Monzó també, en fi, n'hi ha molts autors i autores que, que han conreat el gènere perquè, perquè s'ho val, no? I val la pena, i a més la gent Eh, ara que vivim en la fragmentarietat i en la, en la brevetat que no? sí. tots anem tan atrafegats pues un conte sempre dona l'oportunitat de començar-lo i acabar-lo no? sí. una novel·la sempre a vegades no tenim tant de temps no? mm. jo ho entenc una història concentrada i a més eh, també hi ha moltes convocatòries eh, com són aquestes dues la de Piques que es porta a Picasent i la de Homelies d'Organyà eh, en territori valencià i l'altre en territori català eh, que és això en la nostra llengua que també és important. Sí, la veritat és que jo em presentin diferentment a, sí, a València o a Catalunya, o a Balears també m'he presentat, he guanyat alguns premis a Catalunya, i la veritat és que este d'Organyà em va fer especialment il·lusió. Per què? Pues perquè Organyà, tots tot sabem que les homilies són el testimoni, la mostra més antiga que es coneix de la nostra llengua són uns sermons religiosos de, que es van trobar en una parròquia d'allí de, del Pirineu, a Organyà, i són el, la mostra més antiga de, de la nostra llengua. I aleshores, clar, per a mi això era, simbòlicament era, era molt gratificant, molt, molt bonic. No? I, bueno, I també em va sorprendre, perquè és un conte molt valencià. <laughs> bueno, no vull dir que els catalans no ens puguen llegir, clar que sí. Però vaja, clar, de vegades les, la nostra idiosincràsia no s'entén en altres latituds, no? Eh, però es veu, bueno, té molt humor, estàs conté molt molt irònic i molt sarcàstic i fa riure, o jo he pretès, que, que fera riure i que fora divertit, i aleshores em va sorprendre que, que, em, que em donaren aquest guardó, no? La gent d'allà molt amable i molt simpàtica i, bueno, em feien comentaris, eh, ens ha agradat molt, ens hem sent risc molt i, i jo molt content, clar. Moltes gràcies a més el, el llibre eh, que s'ha editat a voltant d'esta convocatòria dels Premis Literaris eh, Omidiers d'Organyà eh, i allà estan recollits els, els relats, veritat? Sí, així estan Porque son, es una convocatoria plural, es decir, que ya diversas categorías, desde les. narrativa d'adults, eh, narrativa per a, per a gent jove, narrativa per a gent major i també per a xiquets. Mm. I ahir es fa una, pues això, una recopilació de tots els, de tots els premiats. No? Eh, jo no sé, clar, així està el teu relat. Sí. Eh, jo no sé per què es comentaves, eh, que es planteja la història, eh, ho tinc així, tu ho has dit, en clau d'humor, sí. eh, la relació actual entre pares i fills, eh, és a dir, que mm. analitzes la, la realitat pura i dura en clau d'humor clar, perquè sempre independentment que que el protagonista és un pare separat, que aquesta és una circumstància molt habitual en els nostres dies, però en realitat és el que vol reflectir és les dificultats que sempre tenen els pares i les mares, no, de connectar eh amb, amb els fills, no? Sí. Perquè clar, le, el salt generacional sempre existeix. Nosaltres ens es creguem molt guais i molt molt jovens i molt moderns però hi ha una distància, sempre, això és llei de vida. I aleshores es produeixen situacions de, de repte, de no saber com respondre a les necessitats, a les demandes de, dels fills, no saber com satisfer-los, no saber on està la mesura o, o el punt mitjà entre eh, la condescendència i, i, diguem-ne, pues, el, el, el deure d'educar-los bé, no? de no ser consentidors tot això és molt difícil i aleshores el que reflecteix el conte és esta relació tan, tan dificultosa am, am, amb, els fills es produeixen situacions divertides i d'exigències, d'estira i arronsa i clar, els fills d'alguna manera t'usurpen entre cometes eh? En tota, en, tota, la tota la cautela, tu surpen la llibertat, en el sentit que no sí. pots fer el que dona la gana perquè tens una, una responsabilitat. una responsabilitat. Exactament. I aleshores, es produeixen situacions de molt que no saps per on tirar, no? Ah, pues quasi més de quatre electors es veuran identificats -se, eh, perfectament. Seguríssim, seguríssim. Segurament els membres del jurat allà de Catalunya es van, es van sentir identificats en, en algun punt, no? Més enllà de la, diguem-ne, de valencianitat del conte, perquè és un conte molt, molt d'ací, molt de la Safor, molt de, molt de València, no? Eh, sí, són coses que... És una de les, de les virtuts o, o de les coses a les quals haurien d'aspirar els escriptors, no? Intentar que el lector, independentment de l'anècdota personal, s'identifiquen pues perquè es, es pot extrapolar a qualsevol persona, no? Sí. Uh -huh. El que anava a dir-te, eh, si estàs el teu, el teu relat, jo no sé si podem eh, demanar-te que llisgués, no sé si l'inici, algun extracte, el que tu consideres de tot el relat, sí. eh, per veure com, eh, per a on van estirs, en la Crec teua experiència... començar pel principi. Ah, Diu així. Ha sonat el despertador de l'esmartphone, a les 8 hores en punt. És dissabte. El pare s'alça tot d'una sense demorar-se. S'asseu a la tassa del vàter, cansat, per tal d'acabar de desondir-se'n, mentre fa les seues necessitats i comprova si té whatsapps. No n'hi ha. Encara té una mica de temps pel des de juny, però abans telefona els fills, per despertar-los, com van quedar ahir. Sí, Bon dia, filla. Sóc el teu fill. El pare lamenta que l'hagi confós amb la filla, però és que per telèfon tenen la veu tan semblant. Això volia dir, esteu desperts tots dos? Sí, pare. El fill somriu. Vinga, de ser a mitja horeta, passa per vosaltres. I hasta aquí puedo leer. Molt bé. <laughs> bueno, eh, perfectament. Una cosa, eh, tant este pare pensa per mi sí. o la víctima, eh, el que sol passar-vos als escriptors, eh, el llegiu, i directament no està acabat. Retoqueu, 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 torneu a mirar, torneu a llegir. És el cas d'Amb dos relats? Sí, la veritat és que són dos contes. El de la víctima és un conte molt antic, bueno, molt antic vull dir que ja, ja té uns 6 set anys. El de pare vença per mi em tindrà 3 o 4 anys, però el que solem fer és pues, pegar-li voltes a, a les històries, a les narracions que fem, i jo he estat treballant totes dues narracions durant, durant uns anys. No? L'agafes de tant en tant, les revises, fins que ja penses que, que hi ha ja la versió més o menys definitiva. I, I este ha estat el procés. Normalment, jo treballo així, i bueno, suposo que molts escriptors. No? Vas fent coses i vas revisant i revisant. A vegades no, no pararies mai de revisar. No, no, I t'arriba un moment dius, pare ja perquè si això no acaba. Sí, és un risc, és un risc. Hi ha autors que són odiosos, sobretot per als editors. Com a editor també, a vegades... Saps el que és. Sí, perquè et dius, mira, revisa't això ja per última vegada. I, i, sí. i sempre diran, mira què canviaria. I són coses, són canvis moltes vegades irrisoris, insignificants, però, però vaja, has de tindre paciència i, i, amb, i amb un mateix passa igual, no? Un dia t'alces i un adjectiu no t'agrada, t'agrada un altre, en fi, una frase, no, podries, no, no cabries mai. Ah. Però bueno, té que ha haver un final, perquè si no... no... La, la, sort que tenim els periodistes és que en el nostre treball no tenim temps per a refer... té que ser lo, lo, que és, és lo que és. lo que és, és de veure, l'espontanitat sí. aquesta que teniu, pues, bueno, eh, vos agrada o no, la teniu que assumir. Clar. Molt bé, Juli Capilla, és un plaer tornar a retobar nos en este de Magazine 3 a fora, i en, en Ambra Llibres, eh, per a parlar de la, teua, de la teua producció literària, en aquest cas, en estos dos eh, relats eh, curts, narrativa curta, eh, relat breu, la víctima i pare vencer per mi, que han estat guardonats eh, en Picassent i en Homilies d'Organyà. Uh -huh. Estem pendent de, de noves converses eh, per veure per on va la trajectòria literària. Anirem fent. Perfecte, Molt bé, gràcies. Posem el punt i final des des d'Ambra llibres, eh, tornarem així, perquè la veritat és que eh, que vinguin, perquè així trobaran segurament tot el que troben, tota obra literària que troben, i a més poden rebre una atenció personal i professional. Que no estan convençuts o no saben, així es poden donar bons consells en Ambra llibres. Fins així, el test de magasinat de l'Esafor, eh, es tornem a i ja saben, a la mateixa hora, sempre així, en l'Esafor.